Bé, bon dia de nou. Ara són les 11 i 7 minuts del matí. Seguim en directe aquí a la primera columna en este dimecres. Per tant, toca parlar amb Miquel Castelló. Molt bon dia. Bon dia. Bon any, també. Igualment. En primer lloc, hem de parlar d'aquesta negociació política entre PSOE i Junts per intentar tirar endavant les mesures anticrisis, aquests tres decrets que vol tirar endavant el govern de Pedro Sánchez, i tot i que Junts ja ha anunciat que vol votar en contra. Sí, bueno, si no hi ha cap novetat sorprenent d'últimíssima hora, sembla que cauran els tres decrets, no solament per la inestimable col·laboració de Junts, sinó també per el vot en contra de Podem a un dels reals decrets. Bueno, doncs, una situació realment lamentable. Jo no se podrà dir que fos optimista després de l'acord d'última hora que va permetre conformar un govern. Més aviat era, si no pessimista, molt realista. En grups tan heterogènics que tenen que pactar-ho tot, a més sense deixar-te ningú pel camí, cada dia, cada llei, en cada moment, doncs, bueno, sabia que fàcil no seria. El que no pensava és que les coses comencessin tan malament com acaben de començar, no? Perquè, de fet, és la primera batalla legislativa que es produeix des que es va conformar el govern i, a més, una batalla en uns decrets on hi ha qüestions realment força importants per a moltíssimes persones, especialment per a les persones més febles, no? Vull recordar als televidents que en aquests decrets que avui segurament acabaran no sortint, hi ha l'increment de les pensions d'acord amb l'IPC, hi ha en un altre dels decrets hi ha l'increment del salari mínim professional, hi ha les normes per aconseguir 10.000 milions més dels fons europeus, en fi, hi ha mesures anticrisi com bonificacions al transport per a joves i també bonificacions per a famílies en situacions difícils d'electricitat i gas. Hi ha els temes dels impostos en aquests subministres. Bé, que tot això caigui per una situació de negociació que em resulta realment incomprensible, perquè Junts va començar parlant que hi havia un article que afavoria que l'amnistia trigués més en poder-se donar. Després va parlar del tema de competències, després va parlar del tema de penalitzar les empreses. Pareixia allò de la frase aquella cèlebre de la pel·lícula Els hermanos Marx, d'Una noche en la ópera, i un huevo duro más, doncs sembla això, no? I no em sembla que sigui raonable ni sigui serió que davant de uns aspectes tan importants com els que es van aprovar féssim aquest tipus de política. Això no és política, això és politiqueo. I així no anem enlloc i francament serà molt complicat. Preveiem que seria complicat, però si hi ha a partir d'avui en això que acabarà passant, segurament no s'aproven aquests decrets, serà tot molt complicat. Quan vindran el tema dels pressupostos, de què parlarem? I clar, totes aquestes coses tenen incidència en els ciutadans, perquè no ens enganyem, és el govern actual o el govern de PP Vox, i si agafem l'experiència d'allà on estan governant, jo crec que hem de fugir com de l'oli calent, no? Vull dir, se fa molt complicat pensar que una alternativa al govern actual pugui ser PP Vox ensenyant-nos allò que fa allà on governa, no? És més, vull dir, en una proposta d'esmena a la totalitat a la llei d'amnistia que va en la línia d'il·legalitzar els partits independentistes. Vull dir, clar, si no som conscients del perill per a la convivència que tot això suposa i som capaços de sacrificar alguns aspectes que preferiríem que fossin d'una altra manera en benefici del bé superior, això serà un desastre. I per tant, jo soc molt pessimista. Fa uns moments, abans d'entrar a l'estudi, escoltava per una emissora de ràdio que Esquerra Republicana sembla que ja donen per fet que els decrets no sortiran, gràcies a aquests dos partits de la coalició, entre cometes, que dona suport al govern,
i que el govern segurament que convocarà d'immediat un Consell de Ministres urgent on mirarà d'introduir algunes de les coses que proposa Junts. Uh-huh. Però és que algunes de les coses que proposa Junts són, no sé, a mi em sembla inadmissibles. És a dir, el tema de les empreses, sancionar a les empreses que no vinguin a Catalunya. Se pot sancionar a la llibertat de capitals en un món globalitzat com el que vivíem? Se pot incentivar per a que vinguin, no? Si el millor incentiu per a que les empreses tornin a Catalunya és que es normalitzi la situació política i la garantia jurídica que aquestes empreses han de tindre per a poder actuar. Les empreses el que volen és guanyar diners i tornaran aquí a Catalunya perquè és un lloc on les coses les han anat sempre bé, fins que es va produir un parèntesi que va fer que tinguessin que fugir. És veritat, en facilitats que els va donar el govern del PP per a que marxessin. Uh-huh. Però ara no podem fer el contrari del que va fer, vull dir, actuar de la mateixa manera que va fer el PP, fent el contrari. És a dir, ara sancionarem si no venen o els incentivarem per a que vinguin. I quan aquest tema s'acabarà? Probablement, vamos, jo no crec que hi hagi cap empresa que ni per motius d'incentius ni per motius de sancions acabi tornant a Catalunya si les coses no resolen i no anem en la via de resoldre-les. Anem a mantenir el problema. I per tant, bé, estem en aquesta mena de política ficció en la que ens movem, uh-huh. en què s'acaba sent sempre més important les coses de la política que la política de les coses. I això no pot acabar bé. Enmig de tot això tenim el cas d'este vessament de peles de plàstics a Galícia, que ara ja es reconeix que és una alarma mediambiental. Sí, bueno, i es reconeix, fins i tot Feijóo i a una mesura de ràdio reconeixia que la Junta tenia, en contra del que havien dit, tenia informació des del dia 14 de desembre. L'única actuació que s'ha vist fins al dia d'avui ha estat la dels voluntaris. Quina paradoxa, no? És el mateix que va passar quan el Prestige, que els primers que van actuar van ser els voluntaris, plens de xapapote fins al cap, mentre el govern d'Espanya, presidit per Aznar, en Rajoy, de ministre, del ministre competent, uh-huh. parlava d'illos de pastilina, etcètera, no? El PP gestiona molt malament les grans crisis i al final el que acaba fent és refugiar-se en una gran mentida. La mentida és que la culpa sempre és dels altres. És a dir, recordem, a mi este matí sentia parlar a la consellera de Medi Ambient i em recordava altres vicissituds viscudes, alguna no fa massa temps, no? Però la culpa sempre és dels altres. És a dir, quan va passar l'11M, quan els atemptats de l'11M, més enllà d'anar a buscar la veritat, el que van fer va ser intentar tergiversar la veritat culpabilitzant algú perquè ens beneficiés políticament. En aquell cas, l'atemptat terrorista que al cap d'unes hores per tot el món circulava que l'havien perpetrat el terrorisme islàmic, pues Aznar insistia en que havia sigut ETA bàsicament per un interès partidista. Però és que si mirem quan la pandèmia i quan comença a fer-se públic l'escàndol dels morts de les residències, especialment a Madrid, la resposta és que la competència de gestionar les residències, una altra falsedat com una casa de pagès, era de Pablo Iglesias. Recorden que la inefable presidenta de la Comunitat de Madrid sortia a cada moment a dir que la culpa era del govern d'Espanya i bàsicament del ministre que tenia competències, que era Pablo Iglesias, cosa que era absolutament incerta. És a dir, que cada vegada que es produeix un fet alarmant, preocupant per a la societat, el PP, més que gestionar com resoldre el problema, el que fa és treure les puces damunt i buscar alguna culpabilitat a l'exterior. Ara sigui ETA, ara sigui el govern d'Espanya quan ells no hi són, etcètera. No? I bueno, doncs és una mostra més de per què hauríem de ser capaços d'adonar-nos que el PP no és una bona solució per a resoldre els problemes a nivell del lloc, ni d'un ajuntament, ni d'una comunitat autònoma, ni, òbviament, per presidir un govern de l'Estat, en un repte tan permanents que tenim com a conseqüència de les coses que passen al nostre voltant. Fins i tot hem vist la resistència d'algunes comunitats autònomes a aplicar
l'obligatorietat de les mascaretes en centres sanitaris, no? Sí, aquesta és una altra, vull dir... és molt preocupant veure com el sentit comú cada vegada forma menys part del sentit que tenien que tindre la política i que ens sobrepassen les actuacions individuals de la ciutadania davant de qüestions que els preocupen. Cada vegada veiem més gent, especialment gent gran, gent que té patologies i d'això, en la mascareta anant pel carrer, i jo trobo que és una qüestió absolutament elemental, no? Que un hospital on aquests dies estan els serveis d'urgències massificats, on la gent està tossint, on la gent està en congestió, on la gent està en virus que l'envolten, que es protegeix, que per protegir-se ella i per protegir a les persones que té al costat, me sembla que és del més mínim sentit comú i que tindria que ser obligatori als centres hospitalaris, me sembla que no tindria que mereixer ni la més mínima discussió. Però com de tot hem de fer una batalla política, doncs en això també fem una batalla política. I al final el ciutadà diu, aneu a fer punyetes, que ens posarem la mascareta si ens dona la gana, però aquella gent que té consciència del mal que pot produir a les persones que l'envolten, evidentment el que acaba fent és posar-se la mascareta. I torno a dir-ho, jo penso que la política és una altra cosa. I m'és igual, vull dir, la política que sigui de partits de dretes o partits d'esquerres. La política ha de ser l'aplicació del sentit comú i d'uns programes que beneficien a la societat i que parlessin de les coses que realment preocupen a la gent. I no inventar-nos problemes per aportar solucions que, a més, són ineficaces quasi sempre quan s'apliquen. Bé, això és el panorama que tenim i realment hem tornat de les vacances de Nadal en els mateixos problemes que teníem abans de les vacances. Suposo que forma part d'aquest trumpisme dominant i que ens fa pensar que potser tornarà Trump a les eleccions americanes d'enguany. Cap la possibilitat. Està cohejant una altra vegada. Cap la possibilitat, a ningú se li escapava que un president que ha perpetrat tants presumptes delictes com els que se l'han acusat i que no se l'ha acabat condemnant en cap d'ells de manera clara i rotunda, té la possibilitat de poder-se tornar a presentar i de poder tornar a guanyar les eleccions, perquè en definitiva el que fa Trump és exacerbar el populisme, aquest populisme que a ell li ha anat tan bé, que als nord-americans no els ha anat en general tan bé com li ha anat a ell, i que malgrat que hi ha estats que estan posant dificultats jurídiques a que pugui tornar-se a presentar a les primàries, sembla ser que el Tribunal Suprem, que en definitiva és qui està en aquests moments a les mans de poder que es pugui presentar o no, el Tribunal Suprem dels Estats Units, on ell va fer tots els esforços per a col·locar gent molt propera, acabarà decidint en benefici d'ell. I si té la possibilitat de presentar-se, la capacitat també de guanyar no ha de ser llunyana i, per tant, molt preocupant. No obstant, també a la vista de la manera que ha actuat Biden, és allò de Guatemala i Guatepijó, no? Vull dir, és francament decepcionant també veure les respostes que es donen davant de problemes globals que són tan properes d'un candidat com de l'altre, que també sembla que acabarà sent-ho, no? Per tant, vist des de la distància, que Trump sigui president dels Estats Units no és una bona notícia per a ningú, però comparant-ho en aquests 4 anys viscuts i especialment els últims mesos i la resposta que Biden ha donat a la situació de la guerra de Palestina, doncs, francament, tampoc no és com per sentir-se molt feliç que Biden pugui repetir com a president. Veig ara que Antonio ens està preparant unes imatges que acaben de passar fa pocs minuts al barri de Ferreries, a Tortosa, quan un camió s'ha encastat contra la canonada del pont de l'Estat que subministra aigua al barri de Ferreries. No és la primera vegada que passa això, fa uns quants anys, diria que va ser el 2020, ja va passar. Sí, sí. Recordo perfectament que va ser una nit d'agost. D'entrada sembla que, segons l'Ajuntament, el subministrament no ha de preocupar a la gent de Ferreries perquè hi ha una altra canonada alternativa, que és la que va pel pont del ferrocarril, pel pont
de la Via Verda, però déu-n'hi-do la parositat d'este incident que ha provocat esta fuita d'aigua, insistim, fa pocs minuts, al barri de Ferreries, no? Que puguen passar encara aquestes coses i que no estigui més protegida aquesta canonada, no? Això són accidents, però quan un accident se repeteix de forma reiterada, s'han de prendre mesures més eficaces per evitar-los. És a dir, jo no sé quines són les mesures que s'han de prendre. Entenc que hi ha responsables tècnics que siguin capaços d'avaluar-les, no? Però això no hauria de passar, vull dir, perquè no fa tants anys que va tornar a passar, però és que anteriorment també havia passat en altres ocasions, no? I a part d'això és la perillositat per a la persona que porta el vehicle. En fi, el que diem, no som portadors de bones notícies. De vegades penses que cabràs, que passaràs per baix d'un pont i no passes. Sí, però bueno, no ho sé, vull dir, jo crec que hauria d'haver alguna solució perquè no tornés a passar això. Perquè sí que es pot produir un accident que s'aixequi en un moment donat la caixa del camió i llavors, vull dir, l'accident és inevitable, però que passi en un vehicle que està transitant per allà amb normalitat, sense cap impediment, això no hauria de passar. I menys en temps de sequera, que ja sabem que l'aigua és un bé escàs. De fet, Tortosa va aprovar aquesta setmana una declaració institucional contra la interconnexió de xarxes, contra qualsevol transvasament a Barcelona. Sí, en definitiva, el que ha fet l'Ajuntament de Tortosa és posicionar-se en primera línia, no ha passat sempre, en contra de la interconnexió de xarxes i, en definitiva, per dir que l'Ebre no pot seguir sent la solució. Ni la solució permanent del Camp de Tarragona, ni tampoc la solució per a crisis com la que estem vivint a Barcelona. I davant d'això em sembla molt bé i cal insistir, ho hem fet en altres ocasions, però cal insistir en que cal que reviséssim tot allò que parlàvem com a alternativa als transversaments de la nova cultura de l'aigua, que malauradament tot s'ha quedat en propostes de boquilla que la major part d'elles no s'han executat. I en aquests moments llegia aquests dies de festes que l'ACA no sap com ha de donar subvencions als ajuntaments per tal de recuperar aigua a través de xarxes molt més de conducció d'aigua potable dels municipis. Si no aprofitem una de les grans pèrdues d'aquest bé tan escàs que tenim, si no sabem com ho hem d'executar, com podem ajudar perquè això es resolgui, anem malament. I d'altra banda, també, deixa'm dir, en altres ocasions, al costat de Tortosa, han hi hagut ajuntaments del Delta, Amposta, Deltebre, Sant Jaume, que també al mateix temps s'han pronunciat. En aquesta ocasió no sento que hagi piulat ningú més enllà del que ha passat a l'Ajuntament de Tortosa. És per a reflexionar, perquè en definitiva jo crec que l'aigua de l'Ebre ha quedat demostrat suficientment que no pot ser la solució per a un creixement que implica més consum d'aigua i que implica també de treure llocs on no hi ha poca a altres que no n'hi ha gens. No pot ser això la solució, hi ha d'haver altres solucions. I a part de les rogatives perquè plogui, des del govern hi ha responsabilitats que no es poden eludir. Molt bé, parlem del Barça, parlem una miqueta del Barça, que ja se troba... Cal parlar del Barça. És una bona pregunta. Ja se troba a Aràbia per a disputar la Supercopa d'Espanya, que això també donaria per omplir tot un programa, per a parlar sobre si és necessari que aquesta Supercopa jugui a un país. El comunicat d'ahir del Barça, que fa vergonya ser culer, sentir-nos culers i veure un comunicat tan vergonyós com el que ahir va emetre la Junta Directiva del Barça recomanant a la gent allò que tenia que fer en la seva vida sexual a un país on, òbviament, existeix el perill, però que justament perquè existeix el perill ja no es tenia que parlar de futbol, sinó que parlar d'allò que es prohibeix. Terrible. Bé, parlem una miqueta. Què esperes d'esta Supercopa? Penses que hi haurà...
un abans i un després, com va ser l'any passat també, quan el Barça va guanyar la Supercopa contra el Madrid? No espero res, sincerament. Si hem vist el partit, els últims partits del Barça, hem vist el partit que van jugar a les Palmes, que vam guanyar plorant l'últim minut i d'un penal que era just, però si després pensem que la Copa del Rei pot ser un revulsiu per a que jugadors que tenen pocs minuts o jugadors que últimament ho estan fent molt malament puguen recuperar una certa brillantor, pues, has de dir que no anem enlloc, que és un equip sense ànima, ja ho hem dit moltes vegades, però que a més no se sap massa bé a què vol jugar. No? Fins i tot l'entrada d'este brasiler que venia per a salvar-nos el que queda de temporada, el Víctor Roque, clar, si el fem jugar si és un delanter centre i perquè jugui en Lewandowski el fem jugar d'extrem, doncs, segurament que tampoc no en traurem res. Per tant, jo vull dir, en el tema del Barça ja estic, m'he cansat molt, aquesta temporada m'he cansat molt, perquè hi ha vegades que dius, bueno, t'ha sortit un partit regular, però has vist els jugadors en empenta, en ganes de salvar la situació, és que ara és que res. Vull dir, el primer gol que fa l'altre dia a la Copa, quin equip era? El Barbastre era? Sí, el Barbastre. El Barbastre. El primer gol, una jugada al mig del camp que sortia fora i que Joao Félix, en tota la desgana que és capaç de transmetre un jugador com este, l'envia directament a córner, i del córner, una vegada més, ens fan un gol en tres jugadors del Barbastre, tots sols, a boca de canó. Dius, és possible que això li passi a un equip de primera divisió, d'elit de primera divisió, que després tindrà que competir d'aquí quatre dies en el Nàpols a la Champions, però que és igual, que si passa el Nàpols vindran equips com el Bayern, com el Manchester, que veus equips d'estos com juguen i dius, xec, me trac el barret, no? El mateix Girona. Com juga el Girona, vaig veure la segona part del Girona Atlètic de Madrid, fa goig. La veritat és que fa enveja, eh? Sí, realment. Vull dir, jo estic per deixar de veure els partits del Barça i començar a veure els del Girona, perquè com a mínim com a espectacle m'ho passo millor, però bueno, no ho sé, per això dic que si guanyem la Supercopa, com va passar l'any passat de forma inesperada, doncs mira, li salvarem a Xavi uns mesos més, però jo crec que este projecte esportiu no té futur. Francament, no li veig futur, i com tampoc no li veig futur a Xavi i a la banqueta del Barça. Per tant, ja veurem. Com no esperem res, anem a perill que el que passi ens acabi convencent i ens toqui canviar d'opinió, i la setmana que ve parles en txec, vaja partidars que vam fer, i vam tornar a endur-nos una Supercopa a l'Aràbia Saudí, qui ens ho havia de dir, i cau, i fem un rodolí. Molt bé, Miquel Castelló, moltes gràcies per vindre avui també a la primera columna i fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, fins la setmana que ve. A tots vosaltres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí, tornem, ja sabem, demà com sempre en directe aquí a Canal 21. Molt bon dia, molta sort i salut.